En aquest exercici el que ens diu és el següent. Un motor elèctric de corrent continu eleva una càrrega de massa 800 kg a una alçada de 12 metres. El motor està connectat a una tensió de 220 volts i 32 amperes. Ens pregunta quin és el treball realitzat per elevar la càrrega. En primer lloc el que farem és dibuixar tenim un motor elèctric. I hem d'aixecar una càrrega de 800 kg. I l'hem d'aixecar 12 metres. Ens pregunta quin és el treball realitzat per elevar aquesta càrrega. Per elevar aquesta càrrega, evidentment, el treball realitzat serà el mateix que la seva energia potencial un cop l'hàgim elevat. Per tant, podem dir que el treball és igual a l'energia potencial. En conseqüència, treball igual a la massa per la gravetat per H. Anem a borrar això. Ara ja he explicat. Massa per la gravetat per l'altura. La massa són 800 kg. La gravetat 9,8. Fem 9,8. I l'altura m'han dit que són 12 metres. Agafem la calculadora. I fem els càlculs. 800 per 9,8 per 12. Això em dona 94.080. Joules. Que és el treball. Ara, la potència consumida. La potència consumida és la que consumirà la màquina. Com que la màquina està connectada a 220 volts i hi ha una corrent de 32 amperes, la potència consumida serà voltatge per la intensitat. El voltatge són 220 volts i la intensitat són 32 amperes. Tenim que 220 per 32... igual 7.040 watts. Aquesta serà la potència consumida. Quina és la potència útil? La potència útil serà la potència que necessitaríem si el rendiment fos del 100% per realitzar aquest treball. Com que el treball són 94.080 joules, la potència útil serà treball partit pel temps, que triguen a realitzar-la i el treball són 94.080 joules, i el temps que ha trigat a fer aquest treball, que no l'hem posat, el motor està connectat, falta aquesta dada, ho ha fet en 12, ho fa en 15 segons. Llavors, això hauria el problema, m'ho he deixat, ara ho posem, que per aixecar el motor elèctric aixeca una càrrega de 800 kg, 12 metres d'alçada i triga 15 segons en fer aquesta elevació. Per tant, dividim entre 15, que serà 94.080, dividit entre 15, igual 6.272. Vaig. I el rendiment serà la potència útil partit per la potència consumida. La potència útil són 6.272 watts, la potència consumida són 7.040,
el rendiment. En tants per u, el rendiment en tants per u serà amb la divisió 6.272 dividit entre 7.040 0,89. Que si el posem en tants per cent serà el 89%. Aquest seria el rendiment. I amb això ja tenim l'exercici fet.